Em dic Enric Larreula Vidal i us volia enviar unes paraules de suport i d'amistat. Ja se sap que qui no s'estima la llengua d'un poble, no s'estima aquest poble. Així de curt, així de clar i així de cert. Per tant, les persones que no s'estimen la llengua catalana no s'estimen les terres on es parla, no s'estimen els seus paisatges i no s'estimen la gent que parla aquesta llengua. És així. I naturalment, això a nosaltres ens desespera, ens obliga a un esforç extraordinari per salvar aquesta llengua, que està per tot arreu acusada i atormentada per tot arreu, i és clar, això ens fa mal, és així. Alhora, però, també, aquest dolor és una força transformadora, que ens omple d'autoestima i ens omple de lluita per un món millor, més just i més lliure. I això és bo. Per tant, rebeu la meva forta abraçada i el desig que no defalliu en la vostra lluita, que és la nostra. Una abraçada.